Bé, a continuació té la paraula que era el Soler Barjau, que va parlar sobre fosses i enterraments de la Guerra Civil Espanyola, l'estat de la qüestió. Que era el Soler, com diu el tríptic, és professor del Departament d'Història Contemporània a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, on es doctorà l'any 2009 amb una tesi titulada Les fosses comunes a Catalunya 1936-1939. Va ser responsable de la unitat de fosses comunes del Memorial Democràtic de Catalunya i va ser comissari de l'exposició Fosses comunes, un passat no oblidat del Memorial Democràtic de Catalunya, juntament amb Assumpció Malgosa l'abril del 2010. Està especialitzada en la Guerra Civil, la dictadura franquista, especialment en temes relacionats amb la repressió i l'exili i la memòria. I, per exemple, és una especialista en la qüestió dels vestigis, que abans comentàvem. Ha format part de nombrosos equips i grups d'investigació en el marc de projectes d'investigació, en el marc del grup de recerca i anàlisi del món actual, i és autora, jo crec que és el punt més important, és a dir, en què se plasmen les investigacions i les coses que fem, els llibres A les presons de Franco, publicat a Barcelona l'any 2004, Catalunya 1939, l'última derrota, també a Barcelona el 2006, és coautora de Fosses comunes i simbologia franquista, publicat així a València l'any 2009, i sobretot este llibre, jo normalment sempre porto algun llibre d'algun autor per recomanar-hi per si algú pica i pega a llegir. Jo crec que este llibre és una de les referències. A mi me recordava quan jo vaig llegir Els afusellaments al País Valencià de Vicent Gavarda, que era una obra cabdal per entendre el que va ser la repressió al País Valencià durant la dècada dels 80. Este llibre és Morts clandestins, les fosses comunes de la Guerra Civil a Catalunya 1936-39, jo crec que és una de les referències, una de les obres més importants en matèria del que és memòria històrica, memòria de la repressió i memòria de la Guerra Civil a Espanya en els últims anys. És un llibre que jo recomano, a més està publicat per l'editorial Afers de Catarroja, del nostre amic Vicent Olmos, o sigui que... Queralt, tens la paraula, moltes gràcies per venir. Jo penso que Queralt és una de les investigadores joves més interessants del panorama del que és la memòria històrica espanyola de l'última dècada i per això pensarem en ella per abordar justament una de les matèries més d'actualitat que són les fosses comunes. Gràcies. Bé, moltes gràcies, bon dia a tothom. Moltes gràcies al comitè organitzador per convidar-me en aquestes jornades i per fer propaganda del llibre. Vicent Olmos estarà content. Òbviament, ja l'hi explicaré. I moltes gràcies a vosaltres per venir a escoltar en un dia de paelles, que és nou per mi i ja m'explicareu després de què va. En tot cas, em van demanar que fes un estat de la qüestió de quina és la situació actual de les fosses comunes a l'estat espanyol i això és el que presentaré, però no podia estar de fer una mica anar enrere i exposar el fet de que fa 80 anys que s'estan obrint fosses comunes a l'estat espanyol, que és una qüestió desconeguda i que lliga amb el fet que ara un periodista m'acaba de preguntar com és que això no ha sigut prioritari a l'estat espanyol durant tot aquest temps i que jo he negat amb rotunditat perquè va ser prioritari a l'estat espanyol durant 40 anys de règim franquista, obrir fosses i traslladar restes, no? com ara us explicaré. Bé, en tot cas, la primera vegada que s'obren fosses a Espanya de la Guerra Civil ja és el 1937, quan la Generalitat Republicana, d'acord amb el govern de la República, a partir de la creació d'un jutjat especial, es comencen a exhumar les fosses dels cementiris clandestins que s'havien estat creant a la rereguarda de la República per part d'aquells que durant molt temps es van anomenar incontrolats, membres de les patrulles de control, etcètera, etcètera, que havien provocat tota una sèrie d'assassinats, bàsicament ideològics, també econòmics, cap a aquells que, no, que estaven en contra o que es creia o que creien que estaven en contra de la revolució. En aquest cas, l'objectiu era demostrar que la independència judicial existia respecte als nou govern, als governs que s'havien creat paral·lels, va costar molt tornar a tenir un control sobre l'ordre públic, etc, etc. Demostrar que tots aquests crims eren perseguits, que eren jutjats i que eren exhumades les fosses perquè les famílies recuperessin els seus éssers estimats, i recuperar les restes per traslladar-les a que les famílies les poguessin enterrar on, allà on fos possible. Es van arribar a encausar fins a 100 i escaig persones. Va estar el procés obert entre maig-abril
maig de 1937 fins a gener de 1938. Per qüestions polítiques es va haver de tancar tots aquests processos i es van traslladar cap al Tribunal d'Espionatge i Alta Traïció de la República, però va ser una feina que va comportar, com us dic, l'exhumació de moltes restes i estem parlant de fins a 7.000 restes que es van exhumar aleshores només a Catalunya i sobretot per part d'un jutge, el jutge Bertran de Quintana, que va portar a terme una feina ingent en aquest sentit. Us he posat una mica... Una mica un exemple de com anaven les denúncies. En aquesta època inclús va haver-hi acaraments entre vídues i els acusats en principi d'haver comès aquests assassinats o de ser el xòfer del cotxe que havia anat a buscar el marit en calçotets a casa seva, és a dir, aquestes situacions es van donar. Aquí no ho llegiré, ho podeu llegir vosaltres, però es pot veure com una dona demana en el jutjat que, si us plau, doncs porti a terme aquesta investigació perquè no s'apuntés al seu marit. Es va crear tot un fons i tota una sèrie de fitxes perquè es poguessin reconèixer aquests morts i aquestes víctimes i tota aquesta documentació és consultable en aquest cas a l'arxiu del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Hi ha moltes fitxes, aquí us he posat un exemple de camisa, de pantalons de vellut, d'armilla, dels tirants, hi ha exemples de dones també, de visos, de peinetes, de clips, és a dir, hi ha molts exemples al respecte i és una feina que demostra que a l'estat espanyol s'han estat obrint fosses, com deia, des de 1937 en plena Guerra Civil. La següent període en què s'obren fosses comunes és al llarg de 1939-1943, més o menys, depenent del lloc de l'estat es comença abans, s'acaba després, i és al voltant de totes les actuacions que fan les noves autoritats franquistes. Òbviament, a través de la Causa General, que pretenia demostrar els crims que s'havien comès a la rereguarda de la República, es va voler quantificar quins havien estat aquests crims, com s'havien dut a terme, etc, etc. Es van enviar, i això està penjat a internet, tot, absolutament tot. Es van enviar tota una sèrie de fitxes en els municipis que havien estat republicans en algun moment perquè fossin omplertes, fitxes que parlaven dels edificis que havien estat cremats, de les morts que hi havien hagut, dels assassins d'aquestes morts, d'on estaven aquests assassins, i va crear un corpus documental importantíssim que, com us dic, es pot trobar poble per internet a través del portal Pares, i que si no doncs està a l'arxivo de la memòria de Salamanca. Aquí l'objectiu no era demostrar la independència judicial, no era perseguir uns crims, o sí que hi era, però bastant com a tercer o quart objectiu. L'objectiu principal era, com us deia, quantificar aquests crims comesos a la República i fer ús dels crims, dels morts, de les víctimes i polititzar absolutament tot allò que havia tingut a veure amb aquesta violència a la rereguarda republicana. Es van reinhumar les restes, es van fer grans homenatges, es van recuperar les restes, es van tornar a enterrar en els cementiris, es van crear panteons per als cementiris per totes aquestes restes de víctimes de la rereguarda de la República i es van tornar a les famílies. Però bàsicament hi havia una utilització política darrere d'aquests morts. Si no, hi ha molts exemples al respecte. Exhumacions que es van donar per tot l'estat que havia estat zona republicana i que on hi anava l'autoritat religiosa, l'autoritat militar, l'autoritat civil. Exhumacions, jo tinc sobretot exemples de Catalunya, que és el que he treballat més, en aquest cas a Palamós, exhumacions que comportaven aquests homenatges i vaig recalcant tot això perquè després, paral·lelament es donaven aquests homenatges i aquestes exhumacions, moltes altres famílies tenien morts mal enterrats en cementiris o fora de cementiris que no estaven rebent aquests homenatges i que no els començaran a rebre fins que no mori el dictador. D'acord? Per això vaig recalcant aquestes diferències, perquè si no, no s'entén tot el moviment de la memòria històrica. Si no, no es pot entendre si no hi és que hi ha tota una sèrie de persones que van viure aquestes situacions i en els seus morts no se'ls ha homenatjat mai.
En aquest cas, doncs, és Palamós, un altre cas el de Pals, i sempre es donava la mateixa situació, aquí i arreu. Aquest cas és a Calan de Terol, d'uns religiosos, a Fuenterrabía, d'un altre religiós, això es va anar allargant, un altre d'un alferi de capellà mort a Madrid, amb diverses exhumacions, perquè es va exhumar el 37, després es va tornar a exhumar el 43, i si fixen, el 1958, fue nuevamente exhumado y trasladado a la iglesia de la casa profesa de la calle Serrano de Madrid. Durante los funerales, 6 legionarios presididos por un sargento le hacen guardia. Es decir, las exhumaciones y las reinhumaciones son continuas a l'estat espanyol. Òbviament hi ha el cas de José Antonio, que ha estat estudiat per Cirabós, per exemple, tota la seva parafernalla al voltant de les exhumacions que va patir o que va viure el cos i la utilització que es va fer d'aquest mort i d'aquesta exhumació. I després aquí dos exemples dels molts que hi hauria de vestigis, abans es parlava de vestigis, que han estat fins fa poc presents o que encara són presents a moltes esglésies de zones que van ser republicanes, que van haver-hi assassinats a la rereguarda i que aquests morts van ser utilitzats per crear una diferència entre vencedors i vençuts i una diferència entre els que havien de ser justament homenatjats posant aquestes plaques a les façanes de les esglésies o bé quan eren tots reinhumats conjuntament en els cementiris. Les plaques de les façanes a Catalunya han anat desapareixent totes, aquesta era l'única gran placa que quedava a Bot, que va ser retirada el 2010, però els cementiris, que molts cementiris municipals i sí, bàsicament municipals que són els catalans, doncs mantenen encara doncs, tots aquests monuments en el centre, a més acostumen a estar en llocs cèntrics dels cementiris, envers aquelles víctimes de la rereguarda de la República. Hi ha totes aquestes exhumacions immediatament després de la guerra, 43, jo crec que podríem posar la frontera, podríem trobar-ne 44-45, és un tema que està per estudiar, és a dir, així com les exhumacions de la rereguarda de la República, de la Generalitat Republicana, està estudiat acadèmicament i és poc conegut, aquestes exhumacions de l'immediat, del primer franquisme, de la postguerra, és molt conegut i està molt poc estudiat acadèmicament. Ho sabem, però ningú s'hi ha posat en profunditat, on es va exhumar, què es va exhumar, etcètera, etcètera, no? Les xifres a vegades són molt importants perquè són molt demostratives. Bé, en tot cas, des de 1958 fins a 1983, i no m'he equivocat amb el número de 83, hi ha tota una sèrie d'exhumacions des del Valle, cap al Valle de los Caídos. Abans es parlava del Valle de los Caídos, jo crec que és important dir que en el Valle de los Caídos hi ha més de 30.000 morts del règim franquista, del règim franquista de la Guerra Civil, molts soldats franquistes, altres soldats republicans, que li comporta un problema molt greu a l'estat espanyol. És a dir, tot el Valle és un problema, però a més que sigui un gran cementiri, doncs és un problema encara que l'accentua, vaja. En tot cas, del Valle de los Caídos, jo estic arribant a la conclusió, a partir de veure molta premsa franquista, que es pretenia crear un nou panteó nacional que substituís l'Escorial. És una mica bèstia el que dic, però quan comences a veure el discurs al voltant de la creació del Valle, després el van haver de transformar. En 1958-59, quan s'inaugura, han passat molts anys des de la Guerra Civil. Però inicialment, tot el discurs, i durant molts anys, tot el discurs al voltant del Valle de los Caídos serà realment la creació d'un nou panteó, d'una nova dinastia. Està construït al costat de l'Escorial, per cert, carretera cap a Galícia, és més gran, és més alt, té tots els elements, ho havia de tenir perquè al final no té el llac que té l'Escorial, però havia de tenir doncs, tots els elements que també té l'Escorial i el discurs sempre és molt clar, perdurable en el tiempo para más allá de las nuevas generaciones y las generaciones que vendrán y se asenta sobre los muertos de la Guerra Civil, és a dir, és una cosa que està, jo crec, molt meditada i que queda molt per estudiar al voltant del Valle de los Caídos. De fet, sabem molt poc. Hi ha hagut les comissions al respecte a què fer, però del Valle de los Caídos se sap relativament poc. Cada cop més, però jo crec que molt poc. Bé, en tot cas, es van començar tota una sèrie de trasllats des de tot l'estat cap al Valle de los Caídos a partir del 58. També estaria bé fer l'anàlisi econòmic del que va costar això, l'any 58, bueno, durant tots els anys, perquè quan comences a veure els camions, les furgonetes, la benzina, els esmorzars, les exhumacions, les caixes, etcètera, etcètera, doncs va costar molts diners, però, com deia, es traslladen des de tot l'estat
moltes fosses de soldats que s'havien mantingut perquè s'havien creat cementiris permanents. Els cementiris passen a deixar de ser cementiris, però el franquisme va aprovar una llei perquè aquests cementiris que eren de soldats es convertissin en permanents per tal de que s'acabés de construir el Valle de los Caídos. I són traslladades des de tot l'estat, com us dic, fosses de soldats, però també fosses de republicans. Fosses de republicans que els cementiris tenien en el seu sí i que els ajuntaments, quan reben la demanda de que informin sobre quines fosses hi ha en el seu terme municipal, diuen aquí tenemos una fossa de legionarios, per exemple, o una fossa de soldados, però també tenemos una zanja de rojos. ¿Qué hacemos con la zanja de rojos? I un monument que inicialment estava pensat, i és molt clar per tota la seva estètica, estava pensat per al règim, i com dic, jo crec que amb voluntat de crear un nou monument per una nova dinastia, han de resituar-se l'any 58 amb la situació internacional, amb els pactes que ja s'han fet amb Estats Units. Volen a més que sigui una cripta, que sigui reconeguda la cripta, que sigui reconeguda com a basílica. Aquí s'especula de si el Vaticà va fer pressió perquè també fos un monument per tots i no només per uns. És a dir, aquí encara ens falta saber o trobar o continuar especulant al voltant del per què s'acaben acceptant, quan ja els dic, tots els articles fins a l'any 58 són de que aquest monument només és per uns i és pels vencedors. I en canvi aquí s'acaba acceptant que s'hi arribin també restes de soldats republicans o civils republicans, perquè aleshores també es portaran a terme l'exhumació o la buidada, perquè no es pot dir exhumació, de fosses de civils republicans que van ser traslladats també cap al Valle de los Caídos. Òbviament, jo crec que aquí l'objectiu és un ús polític i ideològic de les restes que hi ha en el monument. Tot això va ser molt públic, és curiós, perquè si dèiem que la primera fase era conegut acadèmicament, desconegut pel públic, no?, i per la societat. La segona és coneguda per la societat, poc estudiada acadèmicament. Aquesta fase ara està començant a ser més estudiada acadèmicament, de cop i volta és coneguda per la societat com si s'hagués redescobert, quan tot va ser molt públic. Butlletins oficial, premsa, a tot arreu trobes anuncis. ¿Quiere usted trasladar los restos de su allegado muerto en campaña al Valle de los Caídos? O se va a hacer esta exhumación y se van a trasladar. I de fet va haver-hi molta gent que sapiguent que s'exhumaven aquestes restes de soldats franquistes, però també republicans, alguns que casualment van saber que el soldat estava enterrat en una fossa abans que la traslladessin cap al Valle i el van recuperar, doncs que van recuperar aquestes restes i les van portar als seus cementiris. És a dir, això va ser molt públic i després va ser com oblidat, perquè no vam tornar a sentir del Valle de los Caídos, dels morts que hi ha al Valle, de les reivindicacions que hi ha gent que fa per treure els seus morts del Valle de los Caídos fins fa relativament pocs anys, a nivell públic, estic parlant. Bueno, documents com aquests, jo tinc documentació del 58 del País Valencià, en els quals doncs, es demana i es diu quin tipus de morts hi ha, es divideix per apartats, dintre el cementiri, fora el cementiri, si individuals o... Bueno, tot això serien uns tecnicismes que crec, he pensat que no valia la pena, si estaven enterrats individual o col·lectivament, i finalment en el cementiri, bueno, us he posat com a exemple, 642 enterrats a les fosses del cementiri de València, lo són des del 36 al 37, estan entradas en fosas comunes y mezclados con otros fallecidos por causas naturales como por estas circunstancias y por las que se enterraron, etcétera, etcétera. Bueno, básicamente aquí s'acaben negant a que siguin traslladats. Perquè una cosa és traslladar soldats, que potser la família et reclama que els portis cap, bueno, que no siguin al Valle i els pot recuperar. Una altra cosa és que les famílies ja no se'n recorden dels seus soldats que havien lluitat a les tropes franquistes i són traslladats cap al Valle. I una altra cosa és que et toquin els teus morts del teu cementiri a l'any 58. Quan ja han passat molts anys de la Guerra Civil. Potser amb l'èmfasi del final de la guerra, de la victòria, de tot el que devia haver-hi l'any 39, els familiars dels morts civils haguessin acceptat traslladar els morts a un nou panteó que havia d'estar construït en un any, perquè el Valle de los Caídos s'havia construït en un any. Clar, van trigar 19 anys a construir-lo, no? I això fa que aleshores totes aquestes famílies de represaliats a la rereguarda de la República molt sovint es neguin a que els seus familiars, com estava pensat, fossin traslladats cap al Valle de los Caídos. Valle de los Caídos que s'hi traslladaven soldats, però també estava pensat perquè hi fossin traslladats civils, entre altres aquests. El cementiri de Lleida, per exemple, dels centenars que també hi han, els familiars, finalment, després de moltes pressions, van escriure una carta al governador civil dient que no, una mica com aquí,
que no es traslladessin els seus morts, que si de cas posarien en una ampolla una mica de terra i l'enviarien cap al valle, però que els seus morts es quedaven propers amb ells, no? Una mica lògic, eh? Bé, aquesta documentació és pública, està a l'Arxiu General de l'Administració. Jo he fet l'anàlisi de València, ai, de Catalunya, perdoneu, en aquest cas, de trasllats cap al Valle de los Caídos, a València està per fer. I en moltes altres parts de l'Estat, eh? Vull dir, en qüestió de Valle de los Caídos està molt per investigar. Les caixes que s'havien de traslladar a les restes anaven molt especificades, havien de ser de fusta, pintades de negre, podien ser individuals, podien ser col·lectives, i a dintre, normalment, els soldats, va haver-hi una llei, un decret, perdó, del govern de Burgos, l'any 37, en el que es va fixar que els soldats havien de ser enterrats amb un paperet amb la seva afiliació, amb una ampolla, i que aquesta ampolla s'havia de col·locar al costat del cap o als peus. Després, les exhumacions que hi ha hagut en aquest sentit arreu de l'Estat han anat apareixent aquest tipus d'enterrament. No només al front, sinó també, per exemple, al Fuerte San Cristóbal, al costat de Pamplona. Aquest és un exemple de quan es van exhumar els soldats franquistes del cementiri de Batea, milers de soldats franquistes, Batalla de l'Ebre, una de les grans batalles que van haver-hi, doncs es van treure la filiació i es va preservar, i està preservat en aquest cas en l'Arxiu Municipal. Us ho poso com a exemple de documentació que es pot trobar. I aquesta és l'informe de la Comissió d'Expertos que abans en parlava el doctor Santacreu, al voltant de totes les inhumacions que es fan en el Valle de los Caídos, i el 1980 destaquen els primers anys, tota la gran quantitat de restes que són traslladades al Valle, i destaca també aquest 1981, pensem que com a reacció al cop d'estat, i el 1983, que en el que un antic alcalde de la dictadura de Primo de Rivera de Vilafranca del Penedès, la família va demanar que es traslladés al Valle de los Caídos, és l'última entrada que hi ha al Valle de los Caídos. Per tant, 1983, he començat el 1937, ja portem uns quants anys exhumant fosses i reinhumant restes humanes, que en el cas del Valle ens porta a saber que actualment hi ha 33.847 cadàvers, possiblement n'hi ha més, eh? Possiblement n'hi ha més, però si més no aquestes són les xifres oficials amb les quals es coneix la identitat, perquè s'enviava tota la informació dels soldats morts que s'havia preservat, s'enviava la informació dels civils, s'apuntava en el registre del Valle, es creava una fitxa per cada una de les restes, és a dir, tot això es pot investigar i es pot saber. Es coneix la identitat de 21.423 restes, però clar, són 12.000 i pico restes, 12.410, de les quals pone desconocido o sin identitat. Sabem d'on venen, perquè sabem del poble que venien, el número de restes que arribaven amb el número de caixes, però no se sap la identitat. I aquí, bàsicament, aquests 12.000 i pico, el més possible, no es pot corroborar 100%, és que siguin soldats o civils republicans. A València, és aquestes les xifres que hi ha, el 1958, 58-59 estic parlant, després tornen a haver-hi tongades, com heu vist aquí en l'anterior, el 63, el 64, és a dir, hi ha molts trasllats cap al Valle de los Caídos. En aquest cas, l'any 58, la comunitat valenciana informa de que hi ha un total a Castelló de 1.739, de 785 i de 11 a Alacant, a València i Alacant, de fosses amb restes, amb possibilitats de ser exhumades i traslladades al Valle de los Caídos. Un Valle de los Caídos que actualment aquesta és la situació. Vaig aconseguir aquesta foto de l'últim 20N, l'últim 20 de novembre, estava fora de l'Estat i vaig estar mirant què es publicava i tot plegat, i això ho he tret d'un vídeo del Confidencial Televisió, aquesta i aquesta altra, perquè jo sabia que existien imatges, perquè quan la comissió va fer l'informe van entrar les criptes, s'havien entrat amb una càmera prèviament petita per veure com estaven, i es va corroborar. No sé com han aconseguit les imatges ells, però es va corroborar el que tothom es pensava i sabia, i era que aquestes fustes, amb el pas del temps, la humitat del Valle de los Caídos, fusta de pi dolenta, és a dir, el que han fet ha sigut anar desfent-se i explotant. Amb la qual cosa, la dignitat d'aquests morts doncs, també deixa molt que desitjar, no? És a dir, al final acabes veient que realment els dos únics individualitzats són José Antonio i Franco, i que realment el Panteó estava pensat per ells, perquè els altres estan per fer-los i companyia. Bé, l'última etapa, o la penúltima etapa, va de 1975 a 1981, amb la mort del dictador,
en el qual s'inicia tot l'estat una recuperació de restes de gent que durant gairebé 40 anys de dictadura ha sabut on estaven els seus morts i els vol treure. I van amb pic i pala a obrir fosses per agafar les restes i endur-se-les als cementiris amb els seus. I ja està. I és tot l'objectiu. I això es dona a vegades amb la presència de governadors civils i amb la presència de Guàrdia Civil, curiosament cosa que no passa ara, no? En aquests anys es dona, i l'objectiu és retornar aquests morts en un espai digne, familiar. No es va portar a terme amb cap mena de tècnica ni arqueològica, ni antropològica, ni forense, com ara doncs creiem que s'ha de portar, hi ha hagut tot un aprenentatge darrere, es van fer bàsicament recollida de resta, això és el merengue, també al front del Segre en aquest cas, i l'objectiu era recollir-los, treure'ls del lloc indigne que es considerava que estaven, eren soldats aquests, i portar-los amb un cementiri i retre'ls homenatge. Us posava l'exemple de Catalunya, però això va passar, com us deia, tot l'Estat. Qui va cobrir la notícia va ser Interviu, la revista que, mercès a la pornografia, doncs, anava col·locant moltes notícies i articles de firmes doncs, molt interessants, que va anar recollint doncs, en aquests anys 70 totes o gairebé totes les exhumacions que s'anaven fent, i a més amb articles molt durs. Val la pena recuperar-los perquè diu nom i cognoms, coses que ara et planteges si dir o si denunciaran, no ho sé, aleshores es deien noms, cognoms, l'assassino, el tal, el qual, vull dir, una cosa curiosa de ser investigada i que de fet han investigat Paco Ferrandiz i Paloma Aguilar en aquest article del qual he tret aquestes imatges del Spanish Cultures, em sembla que és. Poso 81 aquí amb un interrogant perquè fins fa poc creiem que es creia que aquestes exhumacions que surten del cor, no? Aquestes dignitats que es volen recuperar, havien quedat aturades amb el cop d'estat, perquè realment ja no torna a sortir res a la premsa, tampoc a Interviu. Però a poc hi ha persones que ho estan investigant, hi ha una que està fent la tesi doctoral, Zoé de Carengat, que està descobrint que aquestes exhumacions van continuar. I estan sortint exhumacions arreu, puntuals, però durant tots els anys 80 i els anys 90 es va continuar recuperant restes, ja us dic, per tot l'estat. Bé, del 2000 cap aquí, 2000 s'obre la fossa de Priana del Bierzo, on es recuperen totes els primers restes del segle XXI. Ara hi ha aquesta placa que recorda des de l'any 2010 aquests 10 anys aleshores d'exhumacions. I què trobem actualment? Tenim, des de l'any 2000, es van donar unes exhumacions que va fer aparèixer unes associacions, unes entitats, que aquí canvia la terminologia. Jo crec que fins aleshores existien els centres d'història i de cop i volta aquests centres que nosaltres coneixíem d'història passen a dir-se Associació per la Recuperació de la Memòria o la memòria de qualsevol poble, o, no? La paraula memòria passa a estar molt present. Són associacions que algunes estan molt polititzades i molt ideologitzades i altres no. És a dir, aquí ens trobem amb tot un món associatiu molt interessant d'analitzar i de conèixer perquè et trobes amb perfils molt diversos. Hi ha la legislació, que n'heu parlat, l'estatal, amb les comunitats autònomes, que ara us explicaré quina és la situació actual, i jo crec que a nivell estatal ja ha quedat molt clar, i a nivell de comunitats autònomes hauríem d'entrar a comunitat per veure què s'està fent i què s'ha fet. I després hi ha tota la historiografia, que tampoc no puc entrar en detall, l'únic que sí que vull destacar és el fet que ara és imprescindible fer una feina interdisciplinar. És a dir, quan es parla de repressió, quan es parla de guerra, quan es parla de fosses, hi entren els historiadors, però també hi entren els antropòlegs, hi entren els forenses, hi entren la gent de dret, hi entren els documentalistes, hi entra els psicòlegs, és a dir, hi entra tothom. Tothom pot entrar en l'anàlisi al voltant de quan es parla d'aquesta qüestió en concret, de les fosses comunes, perquè al voltant de les fosses comunes et trobes gent molt diversa realment. La llei estatal ja s'ha explicat, es parlava que s'havia de fer un mapa, en Santa Creu ha ensenyat un mapa, aquest va sortir al País, al voltant de les comunitats que havien enviat informació,
i el volum d'informació que havien enviat de les fosses existents. Fa totes les ajudes a les associacions, entitats. Aquesta és la pàgina que no trobaves, jo la vaig trobar també. No, això està penjat per la memòria, però òbviament no és accessible. I després el que tenim és que, com que la llei estatal no cobreix, com heu pogut veure a partir de les fosses comunes, el que fa és derivar-ho cap a familiars i entitats i comunitats autònomes, ja està, amb tres articles o quatre mata la qüestió, el que fa és que les comunitats autònomes n'hi hagi que reaccionin. Llavors tenim que a Catalunya es crea la llei 10/2009, en la qual, doncs, la veritat és que em sembla que vaig just a de temps i no entraré a les pàgines web, però cada una d'aquestes normatives té una pàgina web, hi ha mapes de fosses, Catalunya també té un mapa de fosses, etc. A les Illes Balears actualment està en tràmit una llei de fosses, que no he pogut consultar perquè no se m'ha carregat, és pública, eh? Ja ha passat tot el període d'esmenes, etc etc. Doncs està en tràmit una llei de fosses. Andalusia tenia un decret i ara està en tràmit una llei de la memòria, jo crec que és molt potent, ara ho parlàvem, crec que per exemple Catalunya s'està quedant enrere en aquest sentit i Andalusia ara treu una llei, si l'acaba aprovant, amb capacitat sancionadora, cosa que no et trobes a cap altra llei de l'Estat. Extremadura té un conveni de col·laboració amb les universitats i ara historiadors i gent al voltant que ha estat treballant amb la memòria i amb les fosses estan demanant que surti una llei, però de moment en el conveni s'està renovant, hi ha hagut algun any que en alguna província no, però s'estan renovant i han fet una tasca ingent. Galícia també té un conveni amb Nomes e Voces, que ha fet també una tasca brutal. Totes aquestes pàgines web que us poso sota de cada una d'aquestes lleis són molt riques, unes estan més bé unes altres, però són molt riques d'informació. Astúries també té un conveni de col·laboració amb la Universitat d'Oviedo i va fer un mapa, hi ha un mapa, bueno, és que podríem entrar a tots els mapes, eh? Hi ha un mapa de les fosses, de com estan aquestes fosses. Al País Basc també hi ha un conveni de col·laboració, en aquest cas amb la Societat de Ciències d'Aranzadi. Tot això no són lleis, són convenis, però han promogut que es fessin moltes investigacions, moltes obertures de fosses i que es creés tota una base documental d'informació, d'informes de fosses brutal, eh? És a dir, s'està creant tot un corpus a la xarxa impressionant. A Navarra es va aprovar el 2013 la llei de fosses, ara fa relativament poc, s'assembla a la de Catalunya, jo crec que és millor que la de Catalunya, l'han millorat, òbviament. I a Aragó hi havia, a partir de... va haver-hi un programa, no van aprovar res en concret, però va haver-hi un programa que es deia Amarga Memòria, que va fer una feina també, jo crec que molt ingent, que va quedar aturada, però que en el seu moment també va provocar que es fessin moltes coses. Per altra banda, tenim que no hi ha cap normativa, aquí pot ser que m'equivoqui, jo crec que no, però si no és així, potser ja em corregireu. Al País Valencià no hi ha cap mena de normativa, tampoc no n'hi ha a Múrcia, a les Illes Canàries, Cantàbria, Castella-Lleó, Castella-La Manxa i Madrid. Doncs tenim un mapa, tenim molts mapes ara, actualment, jo crec que és un país de mapes, Espanya, mapes de normatives, mapes de fosses, mapes de tot tipus, i després també tenim la realitat de les fosses que s'han obert. I aquí els hi vaig a mostrar les fosses que s'han obert i s'han trobat restes. Hi ha moltes fosses que s'han obert i no s'ha trobat res. I veureu que el fet de que no hi hagi normativa no vol dir que no s'hagi obert fosses. Al contrari, a vegades el fet de que hi hagi normatives ha fet que s'obrissin menys fosses. I això seria una qüestió a debatre. Perquè en el moment en què un govern fa una normativa, hi ha un control, hi ha una comissió, hi ha no sé quantes coses, clar, tot el que s'anava fent perquè passant pel costat de la llei, o, bueno, jo ara estic entre advocats i no tinc ni idea de lleis, eh? Però vull dir, tot el que s'anava fent... vale. Bé, doncs s'ha de fer complint una llei i això frena. És positiu i és negatiu, jo crec que és més positiu que no pas negatiu, òbviament, però aquesta situació s'ha donat, no? Curiosament. A Catalunya fins al 2015 s'han obert i s'han trobat restes en 17 fosses, aquest seria una mica el mapa, també s'han recollit moltes restes en superfície i aquí hauríem d'entrar en com va anar la Guerra Civil arreu de l'Estat, on es van estabilitzar els fronts, perquè surten moltes restes de soldats. Bàsicament a Catalunya les fosses són de soldats, el règim ja controla la vida i la mort i bueno, una mica com el País Valencià, eh? I el que fa és executar, no permet que hi hagi les matances que hi ha en altres zones. Eh? Però sí que hi ha moltes fosses de soldats mal inhumats fora dels cementiris que de tant en tant, per erosió, perquè un pagès llaura on no toca, apareixen restes que es recullen o que pot ser que acabin sent fosses comunes. A Mallorca fins al 2014 se n'havia obert una,
no sé si el 2015 se n'ha obert cap, estan treballant amb aquesta llei de fosses i amb un mapa de fosses. A València, 8, m'ha facilitat l'informació Miguel Mezquida, on s'han trobat restes, se n'han obert altres, però no se n'ha trobat, i aquestes són les que m'ha passat, amb, a més amb molta, molt bona informació, els links de on han sortit les notícies, etc etc. Per tant, he de dir que s'ha fet més del que jo pensava, eh? És a dir, jo us he de dir que des de Catalunya pensava que València s'havia obert, coneixia que s'havien obert fosses sobretot de soldats que s'havien trobat en trinxeres quan s'havia fet excavació arqueològica al front, però desconeixia que aquest fos el volum i que a més doncs, hi hagués tota la qüestió de la notícia que he llegit avui del cementiri de València, no? Que, és el que és el que he vist que és un tema que està més patent del que, confesso, jo pensava. A Andalusia, fins al 2014, ja me corregiràs, tenia jo apuntades 30-31, aquesta informació d'Espanya, excepte Catalunya i València, la trec de Paco Echevarría, que és de la Societat de Ciències d'Aranzadi, que va recollint la informació de totes les fosses que es van exhumar en el país, no? d'Espanya. Ara bé, ell mateix et diu que la recull de la gent que li envia i de les notícies que a vegades agafa d'internet o de les notícies que van sortint. Però si s'han obert fosses i ell no se n'ha assabentat, aquí no estan comptabilitzades i això ha passat. Val? Per tant, no són xifres 100% en aquest cas segures. Extremadura fins al 2014-15, a Galícia 16, a Astúries 10, a Cantàbria 1, al País Basc 21, a Navarra 12, a Aragó 24 i en aquest cas aquí a Castella i Lleó. Doncs aquestes són el balance 2000-2015 de l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica, que això no vol dir que altres associacions no hagin obert fosses, però he pensat que era prou evident aquest mapa de les fosses exhumades, les fosses, els cossos recuperats, fixeu-vos, 858 cossos fins al 2015 per part d'aquesta entitat, i Castella-La Manxa 29 i a Madrid 2. Bé, situació actual. Les comunitats autònomes que tenen legislació van seguint la legislació aprovada. Es van fent obertures puntuals amb unes comunitats amb més vehemència que amb altres. Catalunya, jo crec, bueno, ara el 2015 en va obrir dos, però penso que va molt lenta, per exemple. El País Basc, i si us mireu la pàgina web, és una pàgina web molt treballada, que està molt bé i que estan obrint fosses contínuament també de soldats, perquè ara, fins ara, sempre que es parla de fosses, majoritàriament pensem en les fosses de civils i hi ha un munt de fosses de soldats repartides per tot l'Estat, que algun dia també s'hauran de començar a posar sobre el mapa i a exhumar. Les comunitats autònomes sense legislació s'han anat fent, actualment, a part de tot el que s'ha fet, doncs exhumacions puntuals. Ara estem en una etapa de crowdfunding, perquè realment les famílies o les entitats, quan volen obrir, han de buscar-se el seu finançament, i una de les maneres és fer-ho per crowdfunding, per iniciatives particulars o casos excepcionals d'aportacions econòmiques, perquè això doncs, va ser una sorpresa que un sindicat d'electricistes noruec donés 6.000 euros a una associació perquè obrís fosses, o que el Premi Alba aquest de l'Associació de Brigadistes Internacionals de l'Abraham Lincoln li donés també el premi a la RMH, en aquest cas, de 80.000 euros, també per obrir fosses, o que hi hagués un senyor, que es diu Harry Notowitz, jueu, que deixés en herència, també a alguna entitat espanyola, diners per obrir fosses. Jo crec que el més interessant actualment és cap on seguirà aquesta via d'internacionalització, perquè la situació s'està internacionalitzant. Primer va ser el 2008, no? El jutge Garzón, que va intentar judicialitzar-ho i que va quedar en via morta. I després jo crec que ara és interessant seguir les reaccions de l'Estat i de la Societat de Nacions, de la ONU, perdó, amb els relators que estan fent tota una sèrie de recomanacions i que estan advertint a l'Estat, i és interessant seguir i escoltar o no escoltar perquè no n'hi ha les respostes de l'Estat al respecte en aquests relators. I després també veure com derivarà i cap a on anirà la intervenció de la jutge Servini d'Argentina, que de moment sí que ha aconseguit, no s'ha aconseguit cap extradició,
Sabeu que han demanat l'extradició d'unes quantes persones, però no s'ha aconseguit cap extradició, però sí que s'ha aconseguit l'exhumació aquest 19 de gener de Timoteo Medieta, que era una persona que també havia estat represaliada i que la família constantment havia demanat que s'exhumés i la justícia espanyola en aquest cas no els havia escoltat i fet cas i que sí que sí que finalment es va aconseguir. Bé, jo crec que aquesta és la situació. Perdoneu que me n'hagi anat fins a la Guerra Civil per explicar les exhumacions actuals, però jo crec que hem de començar a trencar la idea de que Espanya no s'exhuma o de que no s'ha exhumat fins ara o que és sobretot a partir de l'any 2000 les exhumacions, quan hi ha hagut tants anys d'exhumacions arreu de l'Estat que a més prioritzaven uns morts i que a més, és a dir, remarcava encara més i feia més patent el fet de que l'ADN del règim va ser la diferència entre vencedors i vençuts i això, els morts van ser utilitzats absolutament per remarcar constantment aquesta diferència. Bé, moltes gràcies.